Benvinguts de nou a Riba-roja TV, on anem a parlar del que va succeir la setmana passada al poble. L'event més destacat va ser el Dia de Reis, precedit per la visita dels patges reals i la tradicional cavalcada de les majestats el dia 5. Però aquesta primera setmana de gener també han conegut l'agenda del territori jove i propostes com exposicions fotogràfiques que de seguida us contem. No us mogueu, que ja comença Riba-roja TV. Acomiadem les festivitats de Nadal amb l'arribada de Reis Mags a Riba-roja. Territori Jove presenta la nova agenda d'activitats per al pròxim mes de gener. AAFORT realitza una nova exposició a l'Ajuntament. Parlem amb els protagonistes de la Falla El Túria del 2024. Més de 300.000 persones utilitzaren el servei de transport públic de Riba-roja. Riba-roja torna a demostrar la seva solidaritat amb la donació de sang. Continua el procés de replantació del bosc de Ribera amb 1.500 exemplars nous. Fem el repàs de l'actualitat esportiva, l'oratge i l'agenda de la pròxima setmana. Els dies 3 i 4 de gener, els patges reals van arribar a Riba-roja per a recollir les cartes que els més xicotets han escrit als Reis Mags, on van incloure tots els seus desitjos per al Dia de Reis. Els xiquets i xiquetes de Riba-roja han viscut un moment inoblidable al entregar les seues cartes als Reis Mags, eixos senyors que venen tots els anys des del llunyà Orient carregats de regals i somnis per als més xicotets. Enguany, els patges reals van ser els encarregats de rebre les cartes en nom de Melchor, Gaspar i Baltasar i van triar, com no, l'emblemàtica plaça de la Torre per a fer-ho. Claro, esto para ti. Ay, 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 qué chulo. Pues nosotros cogemos las cartas y todas las noches se las damos a los reyes para que las lean, para que vean todo lo que quieren los niños. Y aquí pues hay varios regalos que ya han traído, pero no todos, porque hay muchos niños, claro. Amb un somriure i una atenció especial, van dialogar directament amb els joves, per a saber... Y he pedido un pantalón del Barça. Hemos pedido una pistola de Spiderman. Un plan per a fer algo familia. El álbum Ready to Be, que es de un grupo de K-pop. Una caja de 50 sobres de fútbol. Y yo un oso para de peluche. Y un llibre de la cara. Però, clar, a canvi, els xiquets havien de... Tenemos que intentar darles lo que nos piden, que es que nos comportemos bien. Exacto. Yo creo que sí. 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 Se importa volver. De charlar ya se hace. Sí, que es de Riba-roja, es porte muy bien. Enguany, a més, els patges van recordar una cosa molt important. Este año me insisten mucho en comer fruta y verdura. Mami, ponme fruta y verdura. Fruta y verdura, mami. Mira, te está grabando para que no se te olvide. Els pares estaven encantats. Sabores pajes, tenen il·lusió i nada, entregar la carta de los reyes i ja veuré què és el que porten el Dia de Reixos. Esta entranyable tradició plena d'il·lusió i alegria es consolida com un dels esdeveniments més esperats i vells de l'any a Riba-roja de Túria. Els rostres il·luminats dels xiquets en compartir els seus desitjos i esperances amb els Reis Mags són un testimoni de l'esperit festiu i familiar que caracteritza aquesta celebració. Sens dubte, els Reis hauran vingut carregats de regals. L'entrada dels Reis Mags d'Orient a Riba-roja va ser un any més per tot lo alt, amb una cavalcada plena de màgia i il·lusió que va recórrer els carrers del municipi. Riba-roja va donar la benvinguda a les seues majestats d'Orient el dia 5 amb la tradicional cavalcada de Reis. Melchor, Gaspar i Baltasar van recórrer els principals carrers del poble dalt de majestuoses carrosses per tal de saludar a totes les famílies que van acudir a veure'ls passar. Els Reis Mags d'Orient van estar acompanyats, com de costum, dels patges, que replegaren les últimes cartes dels xiquets que encara no li l'havien donat a les seues majestats. A més, en la cavalcada hi va haver balls i animacions a càrrec de personatges Disney, que van fer passar una estona agradable als que els esperaven als carrers. I com de costum, diverses batucades amenitzaren l'espera amb el seu ritme contagiós.
carrosses estaven a càrrec de les sis falles del poble i desfilaren repartint regals a alguns afortunats. Després estigueren les falleres majors de cada falla i, per últim, les falleres majors de Riba-roja amb la seua cort. Però el millor moment estava reservat per al final. A mi lo que más me gusta es cuando salen los reyes y los reos y nos dan caramelos. Els tres Reis Mags van desfilar pels carrers, regalant caramels i altres detalls als presents, a més de saludar-los a tots i a totes. Aquest dia és especialment emocionant per als més menuts, ja que a la nit els Reis Mags entraran a les seues cases per deixar els regals que tant desitgen aquest any. Yo le he pedido un disfraz, o sea, un pijama y dos tarjetas para mi Nintendo. Pues es para la bici y también un casco de bici y un peluche y poco más. De segur que molts xiquets i xiquetes no dormiran aquesta nit, esperant escoltar algun soroll que indique que les seues majestats ja estan ací. Yo creo que la noche, porque estás con las ganas de a ver cuando llegan y pues no duermes en la noche, nunca duermes. Però també per als majors, la vespre de Reis sempre és un moment molt emocionant per reviure la seua infància i és per això que encara que el temps no va acompanyar, no van voler perdre-la. Verla con mucha ilusión, pues eso, ver a los niños, que la cara que ven, que se les queda cuando ven a los Reyes Magos y poco más. No podíamos dejar de acercarles a la cabalgata por eso, porque aunque haga un poco de frío y quizás hasta llueva, la ilusión que tienen es tremenda y entonces tienen que estar aquí y nosotros con ellos. La cabalgada va a finalitzar en la plaça. Primer, les majestats d'Orient entraen a l'església per donar les seues ofrenes al nounat. Gracias porque nos ayudan cada año a recordar que hay que salir de uno mismo, ¿verdad? De sus palacios, de sus comodidades, para servir a los demás. Que nos recuerdan que hay que seguir la estrella de la fe, por pequeña que sea. Que hay que aprender a adorar a Jesús y que hay que aprender a ser capaz de entregarse a los demás. Gracias por recordárnoslo cada año. Los niños de Riba-roja se alegran muchísimo. Després es van encaminar a l'Ajuntament, on els esperava l'alcalde Robert Raga per donar-los la clau de totes les cases de Riba-roja, que haurien d'oblir per deixar els regals. Bueno, estem al balcó de l'Ajuntament i ha sigut un moment màgic quan han entrat les majestats, els Reis Mags d'Orient, que venen al seu balcó a parlar amb la gent, a escoltar, sobretot a repetir la clau màgica que es dona a l'alcalde que obri totes les cases del poble. I a partir d'ara atendran els xiquets així baix per fer-se fotos i es començaran casa, per tot el poble, casc urbà, urbanitzacions, disseminats, anar a totes les vivendes per deixar els seus regals que es mereixen els xiquets i xiquetes i també els majors. I hem demanat, sobretot, que quan tornen cap a Orient, que treballen per la pau, que no volen ninguna guerra, ninguna en el món és justa. I s'han compromès a fer tot el que puguin també per a parar les guerres. Així que estem molt contents d'aquesta visita i anem a tenir una nit màgica. Després d'una vesprada màgica, d'il·lusió i alegria, tots van tornar prontes a les seues cases per tal d'estar ben descansats per obrir els regals l'endemà, el dia més màgic i il·lusionant de tot l'any. Territori Jove obrirà les seues portes este nou any amb una extensa programació de noves activitats perquè els joves del poble es relacionen, aprenguen i gaudisquen en aquest espai segur per a ells. L'àrea de joventut ha donat a conèixer als joves de Riba-roja quina va ser la proposta d'activitats per a gener en el territori jove, que va seguir la línia dels mesos anteriors. La programación en el territori este mes de enero va a continuar un poco con la dinámica parecida a estos meses de atrás. Los martes seguiremos con juegos de mesa dirigidos, los miércoles iremos un poco a juegos libres que ellos deciden, que en este caso Isaac os explicará una actividad novedosa que vamos a llevar los miércoles ahora. Los jueves son actividades más de competición, de sardinas enlatadas, de juegos locos, atrapa la bandera. Los viernes entraría el tema de los torneos, que ahora les está gustando mucho el tema del torneo de globos, de ping-pong, futbolín, continuamos un poco haciendo esos torneos. Y con alguna actividad
importante en este caso sería, por ejemplo, el Among Us que vamos a hacer a final de mes. El Among Us 2.0, renovado por todo el territorio. Correcto, súper guay. Con embustes, con estafas, entre con todo, con todo. Destaca especialmente la actividad del dimecres del Xocs de Rol, una demanda que els joves han trasladat a l'equip i que s'ha fet realitat. El miércoles vamos a aprovechar porque el mes pasado hicimos como un primer contacto con unos chavales que llevan mucho tiempo jugando a rol en vivo, este tipo de juego que creas una historia y hay un máster y vas avanzando sobre esa historia. Y vinieron los chicos a explicar cómo se empezaban a hacer partidas a un grupito de chavales que vienen aquí de normal al territorio y vamos a empezar ya este mes a intentar crear una partida y ver cómo se desarrolla y que ellos están un poco encima de los chavales guiándoles y aconsejándoles sobre cómo desarrollar este tipo de juegos. Digamos que ha sido una inquietud que nuestros jóvenes nos han pedido y digamos que hemos hecho como de intermediarios entre ellos y ellas y el grupo que sabe para que jugar y para que les pueda enseñar y puedan disfrutarlo lo mejor posible. I els dissabtes, el programa PRIM unís als joves amb les associacions locals. Este sábado sería con la asociación Lambda y asociación LGTBI de aquí de Ribarroja. Y va un poco por el tema de género. Sí, género, sexo, un poco dirigido pues eso, a promocionar la salud también dentro del espacio a toda la población juvenil de la localidad. A banda de totes aquestes activitats, el centre està obert per a qui vulga acudir i passar una estona en companyia, jugant i socialitzant. El territori jove, digamos que sigue con su horario habitual, que sería de 3 de la tarde a 9 de la noche, de martes a sábado. Vale, recordamos que los sábados suele estar entre medias el programa PRIM, pero como también es abierto, aquella persona que entre por la puerta puede participar en el programa PRIM y estar en el territorio libremente haciendo lo que más le guste. Claro. Futbolín, ping-pong, juegos de mesa, rincón del cómic y nosotros estamos siempre dispuestos a participar y colaborar con ellos y ellas. Però paral·lelament també s'està ultimant la programació anual del territori jove, que compta amb moltes sorpreses i novetats de formació i oci pensades per a totes les edats d'entre 12 i 30 anys. Sí, respecto a los próximos meses, estamos ahora en enero haciendo un poco la programación anual, tanto de formaciones como de ocio, como de programas o eventos que hagamos aquí desde el territorio. Sí o sí, vamos a hacer una presentación ya tanto del área de juventud al completo, como del espacio, de los trabajadores, las trabajadoras que estamos aquí con los chavales y las chavalas del pueblo. Y aparte de eso, estamos buscando pues, un poco organizar las formaciones anuales, como ya venimos haciendo, de inglés, de formaciones un poco más prácticas, un poco más laborales, como las acciones de ocio más grandes. Estamos intentando a ver si podemos conseguir algún tipo de viaje, algún tipo de evento más relacionado pues, con la Holy Run, y estamos viendo a ver cómo lo encajamos a lo largo del año para poder publicarlo y poder trabajarlo de la mejor manera posible. Estamos ahí cerrando cositas buenas. Se vienen cositas. Se vienen... L'Associació de Fotografia de Ribarroja ha preparat una nova exposició que recull les millors instantànies captades pels seus membres. Fins al 9 de febrer podreu visitar-la en el vestíbul de l'Ajuntament. Una vegada més, l'Associació de Fotografia de Ribarroja ens ha tornat a meravellar amb un nou conjunt de fotografies exposades que mostren tot el seu treball dels últims mesos. Lo que estamos viendo es un poco los trabajos que vamos haciendo en la asociación a través del tiempo, ¿no? Esto es una proposición que nos hizo el ayuntamiento en general sin ninguna temática y bueno, hemos puesto todo lo que teníamos. AFORT está integrada por fotógrafs amateurs que gaudissen d'immortalitzar moments quotidians de la vida de Ribarroja i després mostrar-los al públic. Com que cadascun presenta un estil únic i personal, hi ha un espectre molt variat d'obres que és el que dona valor a aquesta exposició. Acá tenés todo, tenés desde paisajes hasta retratos. Lo que pasa es que, bueno, que cada persona tiene un estilo de fotografía y un tema que es lo que más le gusta. Con País Vore la exposición es molt diferent, ¿no? Tenen moltes, per dir-ho d'alguna manera, moltes temàtiques, encara que no és res temàtic, però o sea, a la gent li agraden la naturalesa, a altres li agraden les persones, a altres els agrada l'arquitectura, no sé, estem molt diversificats
Y intentem ajudar-nos uns a altres i ens encanta que la gent vinga a conèixer-nos i a veure les fotos nostres. L'objectiu de l'exposició és acostar a la gent de Riba-roja el laboriós treball que es fa des de l'associació i també, com no, gaudir de la seva afició. L'exposició es troba aquesta vegada dins de l'Ajuntament, que no duda en donar suport a iniciatives com aquesta que promouen la cultura en totes les seues vessants. Avui en dia la fotografia, com altres aspectes de la tecnologia, ha evolucionat moltíssim, però sempre queda el punt de sensibilitat, de creativitat del fotògraf, de l'autor, i així podran veure vostres fotografies de paisatges, de rostres humans, que són, en definitiva, paisatges també d'una vida, de paisatges de Riba-roja, de cases, de carrers. Realment una exposició que val la pena i vindre un ratet, passejar-se, d'ací poden anar al castell, al molí i disfrutar un poquet de tot el que és l'art i la fotografia. L'exposició es pot visitar al vestíbul de l'Ajuntament tots els dies per el matí i també els dimecres en horari de vesprada fins al 9 de febrer. Es tracta d'una oportunitat per veure Riba-roja a través de les lents de fotògrafs locals que amb el seu talent embellissen encara més. Avui estem amb Pilar Chaparro, la fallera major infantil de la Falla del Túria, i Ivan Zamora, el seu president. Fa uns dies va ser la vostra presentació. Com va anar? Molt de nervis, però molt contenta. I per a tu? Jo estava molt contento i jo crec que sabem bé. Per què estaves tan nerviosa? Que tens por d'oblidar-te el vers? Sí, de que jo el vers me sabia de memòria, però no sé, me imaginava que igual m'hi feia alguna cosa mal. Tenia la sensació, però no, al revés. No vaig dir res mal? No. Vaig dir tot rodat? Sí. I aquí ja no va dedicar aquest vers? Per a tota la comissió infantil de la meva. Tu com ho vas passar? Tu també estaves nerviós? Sí, moltíssim. Però al final no era per a tant, no? No. I vosaltres com vau començar en el món faller? És algo que vos ve de família o que vosaltres teníeu ganes de començar? A veure, a part de que jo també tenia ganes i la meva germana, mon pare sempre havia sigut des de xicot el Túria, però després se desapuntà, llavors va tornar. I tu? Jo un poc de les dues, perquè mi tia i tots els meus primos han sigut falleros. Què és el que més vos agrada de les falles? Les amistats. També. I ara teniu tot l'any per davant. Quins són els actes dels que més il·lusió teniu? De l'ofrena. Per què? No sé, perquè és un dia que sempre em fa molta il·lusió i també de la cabalgata del lino. Jo, no sé, de la prima. Perquè és molt emotiu per a tu? Sí. Bueno, pues esperem que disfruteu molt d'aquest moment. Gràcies. I dins de res ja estem en falles. Sí. Ara anem a parlar de la fallera major. Ara està així Sandra Herrera, la fallera major del Túria, i Bernard Bernau, el president. També per a contar-nos més sobre aquesta presentació tan important. Com va anar? Com va ser el dia? La veritat que molt bé. Jo sempre tenia en ment el que anava a ser aquest dia, però després, i ara ja després d'haver passat tot, és que no tinc paraules per escriure-ho. Superbé, des del principi fins al final. Se passa volant. No tenies nervis, com han comentat els teus companys? Pues no, la veritat és que vas tindre mesos antes, en preparatius, que no arribes... I aquest dia estava tan tranquil·la que disfruti des del primer moment fins a l'últim. Superbé. A mi això està bé, perquè ho havies ja preparat, no? I severs, ho havies ja memoritzat. Jo no les tenia totes, de que a l'hora de parlar, però la veritat és superbé. Superbé, tranquil·la, i el tornaria a dir. I què et pots dir? Què dia? A qui anava dedicat? A veure, realment aquest vers anava dedicat a tota la gent que ha estat ahir en mi cada moment, com vaig dir, i generalment a la comissió, com no, és evident. I als nanos, que me duen loca. Però bé, molt bé. I per la teva part, Bernardo, com va ser el dia? Pues molt bé, estic tot molt bonico, és que tot perfecte. I això després de tots els líos que se fan, de nerviosos i tot, però que al final sempre és bé. Jo ja com porto unes quantes i ja no estava tan nerviós. Però bueno, sí que és tot molt bonico. El ser falleres i falleres és algo que us ve de família, és una tradició, o com vau començar vosaltres? En el meu cas ve dels meus abuelos,
que en ese entonces fueron Fallers. Y el somni de mi abuela era que mamare siguiera Fallera Mayor y mamare no. Uy, pero uy, no están vosotros, no están en vosotros, pero es igual, tío. Y realmente me ve de ahí, sí. Sí. ¿Y en el teu cas, Bernardo, també és una tradició familiar? Sí, nosaltres han sigut... Ma abuela era... Ma abuelo eren Fallers i nosaltres sí que eren tots Fallers fins que jo tenia 14 o 15 anys i me vaig... Se vam a borrar perquè ja s'anaven per allà per València i després, quan sigui la meva germana Fallera Major, pues se tornaran a apuntar. I apuntarem més xiquets també, que jo ja tenia dos xiquets i ja seguirem. I després, pues mira, em van ficar de president. Per últim, ara quin és l'acte del que més ganes teniu? Més de les Falles. És un arma de doble filo. Si te dic lo freno, sí, perquè per mi és un dels actes més bonicos. Però ben és cert que el dia següent s'ha acabat tot, entonces... Però sí, lo freno. I jo, pues, jo te dic que jo que prepare quasi tots els actes, pues tinc ganes de que vinguin tots els actes, perquè cada acte té lo seu. Y son todos muy bonitos. Pero sí que te digo que, por ejemplo, a mí la crida me agrada mucho. Después la plantada también me agrada mucho, porque es un día muy bonito. Yo ese día me agarré, no trabajo porque voy a estar ya a la planta, porque están, estoy en esos momentos allí plantando y todo, aunque no falla mucho yo, pero estoy allí. Y después el día de la frenada también es muy bonito. Entonces, son un acte, y por la crema, es un acte que también me agrada, pero sí que de veres que ja portem un cansanci i ja vols que acabi tot per tancar i anar-te'n. Però bé. Són dies de molta emoció i que ja estan ahí, perquè març està molt, molt a prop. Moltíssimes gràcies a tots per vindre i res, ens veiem pròximament. Perfecte. Vale, mi tema a tot el poble perquè vinguin a la falla de nosaltres a veure tots els actes que tenim. Per supost. En finalitzar l'any, el Servei Municipal de Transport ha fet un recompte de tots els usuaris del Connectametro que han gaudit d'aquest servei. Ara us contem quin és el resultat. Els serveis de transport públic de Riba-roja són una peça clau per a la mobilitat dels ciutadans, facilitant l'arribada a l'estació de metro tant des del casc urbà com de les urbanitzacions. En 2023, més de 313.800 viatgers han fet ús del servei Connectametro del casc urbà i urbanitzacions, el que representa un augment del 22% respecte a l'any anterior. Estamos viendo que tiene una acogida muy importante por parte de la ciudadanía y es que los números cada vez van creciendo, ¿no? Este año prácticamente hemos tenido un crecimiento con respecto al año pasado, que ya fue un año récord. Hemos tenido un incremento de más de un 20%, si no recuerdo mal, en torno a un 22%. Eso lo que viene a consolidar es que nuestra política es acertada, porque las políticas públicas pueden o no pueden tener un beneficio económico, lo normal es que no lo tengan, pero sobre todo lo que sí que tienen que tener es un beneficio social, ¿no? Y esta alta demanda y este alto número de usuarios lo que indica es que estamos teniendo un alto beneficio social de estas políticas de transporte. Connectametro es un servei gratuït que l'Ajuntament posa a disposició des de 2015 amb l'arribada del metro al poble. Desde hace 8 años se ha implementado en el Ayuntamiento de Riba-roja, parte de este equipo de gobierno, una política muy agresiva y muy moderna y sostenible con respecto al transporte público. Y de hecho fuimos, pues, seguramente el primer municipio de toda España en que ese transporte público fuera gratuito. De diversas líneas, desde el Connectametro que fuimos aumentando, el Connectametro de urbanizaciones, de la zona norte-este, la Ribabús para comunicarnos también con el polígono y toda la zona sur, el transporte de interinstitutos, o las iniciativas del bus Chove, por ejemplo, entre otras, ¿no? Yo creo que eso, junto con lo que está por venir, es lo que está haciendo que nuestro municipio sea un referente con respecto al transporte público y la movilidad sostenible en toda España. Y bueno, ahí están los datos sobre aquellos premios y valoraciones que nos han dado y también, por supuesto, las subvenciones, ¿no? A més de facilitar el trasllat des del lloc de residència a l'estació del metro, el servei compta amb un altre vessant social, la sostenibilitat. Mediante el transporte público estamos ahorrando miles y miles de toneladas de gases contaminantes, especialmente de CO2, que se enviarían a través de la utilización poco eficiente del coche privado, ¿no? Eso yo creo que nos anima y nos empuja a seguir en esta línea de desarrollo con el transporte sostenible y gracias a eso, como comentaba antes, pues hemos conseguido una subvención muy importante de casi 600.000 euros del Ministerio de Transporte y Movilidad y Agenda Urbana
por la cual vamos a poder implementar durante este año nuestro primer autobús eléctrico y su correspondiente cargador, lo cual hará que aún reduzcamos más esa emisión de carbono, porque nuestro propio autobús público, ya uno de ellos, ya será de modo eléctrico. Y además vamos a poner una serie de sistema, que también subvencionado en esta, dentro de esta subvención por el MIMA, un sistema en red de alquiler y estaciones de sistemas de alquiler de bicicletas eléctricas, ¿no? Yo creo que esto es lo que nos está dando todo un conjunto, junto con el incremento de los carriles bici, un conjunto de transporte y de movilidad sostenible, que es el que está haciendo que sea bien valorado cada vez que vamos a solicitar una subvención o que se nos reconozca en distintos foros o a través de distintos premios y galardones, y que al final todo esto va en lo mismo, en un beneficio del usuario del día a día, del vecino y de la vecina del día a día, pero también en un beneficio colectivo, ¿no? Amb el transport públic, Riba-roja es converteix en un lloc més connectat i sobretot més sostenible. Una vegada més, Riba-roja ha demostrat el seu compromís i solidaritat amb una nova jornada de donació de sang en l'Auditori Municipal. Amb mig litre de sang, són tres les vides que es poden salvar gràcies a la solidaritat dels donants. Riba-roja promou la donació de sang amb jornades periòdiques en les que les persones adultes del municipi poden acostar-se i donar. Els requisits per poder participar són solament tres i els encarregats s'assabenten que tots els complissin abans d'entrar. Primero tener deseos de donar y de colaborar con esto que tanta falta nos hace, y tener más de 18 años, más de 50 kilos de peso, y luego hacemos una entrevista individual por ver que las condiciones, que todas las constantes y las condiciones de este donante están bien para donar y no le perjudicaremos en nada, y llevarnos una bolsa, pues eso, con garantías de que podemos usarla después. Una vegada els prenen l'atenció i fan l'entrevista amb el metge responsable, és el moment de la donació, que té una durada d'entre 10 i 20 minuts, depenent de si és la primera vegada. No cuesta nada, en 20 minutos te donas, es muy rápido, no duele y puedes ayudar a muchas personas, y el día de mañana pues tal vez tú lo necesites y quieras que tener sangre de otras personas. Entonces es bueno hacerlo hoy en día por los demás. En finalitzar, és molt important recuperar-se adequadament per evitar marejos. Después, siempre cuando se dona, tendrá que estar beber líquido, la cantidad de volumen de líquido que nos llevamos, hay que recuperarlo con líquido. Tendrá que estar 2 horas sin fumar, 2 horas sin beber alcohol y 24 sin hacer ejercicio físico, pero el resto de la vida y sus actividades todas normales. Es tracta d'un xicotet gest que, en canvi, té un impacte molt gran en la societat, fins al punt de salvar vides. Una vegada més, Riba-roja ha respost a la demanda de sang amb la solidaritat tan característica que té. Colaboradora, muy colaboradora. Ya puedes ver que tenemos casi siempre gente, ahora están entrando de poco a poco, pero se llega a hacer su cola y todo. Muy colaboradora, pero aún así, animaros y todo el que pueda y tenga las condiciones, por favor, que se acerque. Y aquí estamos esperándolos. Conscienciada amb la importància de cuidar el medi ambient, la Confederació Hidrogràfica del Júcar ha organitzat una plantació d'arbres al Parc del riu Túria per començar l'any. Des del 10 de gener, quasi 1.500 nous arbres creixen en la ribera del riu Túria gràcies a la plantació realitzada per la Confederació Hidrogràfica del Júcar. Si vegueu, ahir baix estan les màquines, estan treballant i estan començant ja a preparar la zona per començar a plantar. Vindran a plantar aproximadament uns 1.500 arbres i la feina d'aquest ajuntament, la feina nostra, serà el manteniment. Per tant, una vegada acaben, ja ens passaran el testic del manteniment i l'únic que hem de fer nosaltres és intentar mantindre-ho perquè arraiguen els màxims arbres possibles. Aquest manteniment implica el rec i la poda dels arbres durant un any i mig. El manteniment, bàsicament, és el primer any és regar. Regar, perquè tenim la mala sort que no acaba de ploure el que deveria ploure. Per tant, hem de, cada 15 dies aproximadament, se rega. Tenim un motor de pressió en el que, amb mangueres, anem regant, i si eix alguna canya o eix alguna planteta que no toca, també la tallarem. Així és que durant aproximadament un any i mig estarem pendent que se mantinga com toca,
I a veure si, com dic jo, tenim sort i arraigui un percentatge molt elevat d'arbres. Aquesta plantació s'enmarca dins del projecte Gènesis, que pretén restaurar la vegetació de la zona amb el suport de la Confederació, Generalitat Valenciana, Diputació de València i el Parc Natural. En la primera fase del projecte, iniciada en 2021, es va instal·lar una malla geotèxtil que elimina les espècies invasores de la ribera. Ara, la segona fase és la plantació en una àrea de 65.000 metres quadrats. El dia 8 es començà la segona fase de plantació de la zona que es cremà en el 2020. Per fer un poc de memòria, en el 2020, durant sobre 3 quilòmetres, es va cremar la part oest del poble i això va provocar que dues institucions públiques, com és la Conselleria i és la Confederació, optaren per llevar la canya, que era el foco del perill d'incendis, i ficar el geotextil i després d'això pues, replantar. No? En un principi, un quilòmetre i mig ho va fer Conselleria i el quilòmetre i mig de dalt va fer Confederació. Farà aproximadament 8 mesos, Conselleria ja es comença a plantar la part de baix, i a partir del dia 8 ens va tocar Confederació, que venien a fer ja la part d'ells. Amb aquesta nova fase es dona un pas més en la recuperació de l'estat original de la ribera del riu Túria, per deixar un hàbitat sostenible a les pròximes generacions. Són zones que, si les recuperem, poden ser molt atractives per tots, per al passeig, per a passar el dia. Bueno, pensem que pot ser una zona de futur molt xula per Riba-roja. Bona nit. Tornen la majoria de competicions esportives. Algunes reprenen la marxa a les lligues regulars, com per exemple els equips de bàsquet, handbol, futbol, futbol sala, i altres inicien nous cicles. És el cas del Club de Gimnàstica Rítmica, que comença noves dificultats, el Club de Triatló, que inicia la Lliga de Clubs, o el Club AXA Esport, que comença un nou cicle de cursos i activitats. Però primer parlarem sobre els campus esportius que s'han portat a terme durant les vacances de Nadal. Alguns clubs esportius, com són el Racing Riba-roja, el Riba-roja Club de Futbol i el Club de Gimnàstica Rítmica del poble, han organitzat, com cada any, els seus campus de Nadal, plens de diversió i aprenentatge, pensats per a mantindre l'activitat física, però també com a una oportunitat per a la conciliació familiar i l'esplai juvenil. Lo que pretendemos es pues, que en todos los que son parones de Semana Santa, ahora en este caso Navidades, pues que los nanos y nanas pues tengan una actividad, pues que pues eso, que vengan, que se diviertan, que se lo pasen bien y pues eso, que estén pues eso, activos. Bueno, el objetivo al final es que pues podamos disponer de tanto para los niños porque puedan disponer esa semana, ¿no?, de vacaciones, de poder estar aquí disfrutando con nosotros, de poder tener esta semana lúdica en la que todos puedan disfrutar y puedan pues, disponer del campo y de todo nuestro grupo, es tener un poquito unidos a todo el club entero, tanto pequeños como mayores, y que podamos disfrutar de estos días. Bueno, pues estos días estamos aprovechando para hacer un poco más intensivos los entrenamientos de las niñas de competición. Ahora en diciembre acabamos la temporada del año pasado y empezamos nueva temporada. Y lo que estamos haciendo, aprovechando, es para montar los nuevos ejercicios con lo que las niñas competirán durante esta temporada. La varietat d'activitats proposades inclou des d'entrenaments específics fins a xocs. Un entorn divertit i saludable, però també formatiu i útil. Normalmente lo que es el campus de Navidad y el campus de Pascua, lo que hacemos es reforzar los entrenamientos del club de competición. Pues hacemos actividades sobre todo lúdicas de tecnificación. Por ejemplo, ahora verás que en Fútbol 11 están haciendo un poquito de preventivo por el tema de que vienen de Navidad y son mayores y para luego, para el futuro, evitar lesiones. Pero son todas actividades lúdicas y de tecnificación. Pues ahora estamos haciendo ejercicios de tecnificación de físico para no lesionarnos y pues empezar la segunda vuelta con más fuerza. Al final, pues bueno, dentro de lo que es lúdico, como estás hablando, pues intentamos seguir mejorando, tenemos una periodización para poder trabajar, unas horas de trabajo más técnicas y más específicas, donde pues bueno, al final seguimos mejorando, intentamos seguir mejorando dentro de las edades a cada uno de los niños que están aquí. Mejorar la técnica, la velocidad, los regates, el trabajar en equipo. Para mejorar la técnica, los pases en el balón,
preparamos nuevas dificultades con el cuerpo, también se preparan nuevas dificultades con el aparato y luego un poco hacen preparación física para volver a coger forma y un poco más de sesiones de ballet. Pero al final, lo más importante es... hacernos amigos de todos. Y aprendemos a jugar a fútbol y al fin y al cabo te lo pasas bien, que es lo que importa. Els clubs, en organitzar estos campus, han demostrat el seu compromís amb la promoció de l'esport i el benestar social entre la joventut de Riba-roja de Túria. Esta iniciativa no sols fomenta l'esperit esportiu i la companyia entre els joves, sinó també ofereix una alternativa saludable i enriquidora per al temps lliure durant les vacances. Aquest cap de setmana el Club de Triatló inicia la Lliga de Clubs. La primera cita serà el Dualdó de Chest, en el circuit Ricardo Tormo, en el que 17 membres del club s'enfrontaran a 5 km de carrera a peu, 20 km de carrera en bici i, de nou, 2,5 km a peu. Segons ens comenta el Club de Triatló Riba-roja, comencen la temporada amb moltes ganes i il·lusió. Qui també posa i posarà moltes ganes és el primer equip del Club Futbol Sala Riba-roja, que reprèn la Lliga este mateix cap de setmana. Serà el diumenge a la 1:00 PM i es trobarà cara a cara amb l'Alboraia. L'equip espera trencar l'última ratxa per a començar l'any per tot lo alt. Parlem de Futbol 8 i Futbol 11. El Racing Riba-roja ens conta que tornen totes les competicions, però volen destacar la tornada dels més xicotets del club. Este dissabte, a les 12:30, s'enfrontaran els equips querubins per la Lliga Mancomunitat Camp de Túria. Per altra banda, l'infantil femení disputarà el seu últim partit de la fase de classificació amb la passada a fase d'or ja assegurada. Este diumenge jugaran davant del Tavernes Blanques i buscaran assegurar el lideratge en l'etapa classificatòria. El Riba-roja Club de Futbol també reprèn les competicions en totes les categories i ens comenten que el primer equip va caure en la nostra Copa aquest Nadal contra el Xilet. El resultat va ser un 3-2 en un partit d'infart. Ara ja sols els queda centrar-se en la tornada lliguera. Serà el diumenge a les 4:30 contra el Bunyol, un partit que històricament sempre ha sigut apassionant. Canviem de modalitat i parlem de boxa i muay thai, però també de zumba, salsa, bachata i moltes altres modalitats esportives. I és que el Club Azte Esports també retorna de l'esplai nadalenc, i aprofiten per a recordar-nos que els veïns i veïnes que vulguem poden provar qualsevol activitat gratuïtament. Aprofitem per a recordar que el club s'està també instaurant un club de voleibol que està començant al Col·legi Camp de Túria i així podem veure tota la informació. Per últim, i abans d'acomiadar la secció dels esports, tornen les entrevistes amb els nostres clubs esportius. Us deixem l'entrevista que farem el passat dimarts amb Álvaro Navarro, vicepresident del Club de Natació. Què tal, Álvaro? Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Bona vesprada. Bona vesprada. Bona nit, ja. Nosaltres ens agradaria conèixer un poc més el vostre club. Álvaro, quina és la situació actual del Club de Natació de Riba-roja? Sí, ara mateix al Club de Natació Riba-roja som 50 socis, nadadors i nadadores, hem anat creixent durant els últims anys i hem anat evolucionant i aconseguint diversos objectius que teníem des de fa 3 anys, més o menys. Les últimes 3 temporades. Entenc que són objectius de creixement, no? Objectius també igual a nivell competitiu. Conta'm sobre aquests objectius. Exactament. Sí, els objectius principalment són tant de caràcter de creixement i consolidació del club, que continuï, perquè ja porta 32 anys, vora 33 ja, des de l'any 92, ¿vale? en funcionament. I sí, el tema és que ha passat per moments en què ha anat creixent una miqueta en quantitat de socis, però ha pogut anar continuant. I, per supost, el més important són els objectius dels nadadors i les nadadores. Hem anat a... Per exemple, l'any passat van anar, durant la temporada passada, a més de 100 competicions, normalment de tipus autonòmic.
Son montes, son montes. Sí, sí, sí. Y per moure la gent, normalment són en Castelló, Alacant i València. Se va combinant. I, clar, has de moure en 100 competicions a xiquets i xiquetes i diverses categories. Però sí, sí, els objectius són dels dos tipus i estem molt contents perquè s'han anat, inclús hem pogut anar a competicions nacionals, que està molt bé per a un club tan, tan xicotet. Per suposat que està molt bé. Bueno, anem al present, però en res anirem al futur. Actualment, quantes persones teniu en el vostre club, ho saps? Sí, socis tenim 57 com a tal, 57 nadadors i nadadores. Això engloba més famílies, perquè al final són... hem de tenir en compte que els socis que de veres fan natació, però després les famílies, hi ha dos o tres famílies, inclús hi ha alguns membres que estan en màster, que són ja més majors i competeixen en altres tipus de competicions, que no són les habituals dels xiques i xiquetes, que també formen part del club. Però sí, parlem entorn a 60 socis. Molt bé. I parlant de futur, quin és el vostre objectiu en el futur? El nostre objectiu és créixer, arribar cap als 75-80 socis nadadors per poder consolidar millor el futur del club i créixer en la quantitat de nadadors i nadadores que puguen aplegar no només a tindre bons resultats en les competicions que són de més tipus autonòmic, sinó aplegar en més nadadors i nadadores a competicions de tipus nacional, que això és un repte una miqueta més difícil d'aconseguir. Molt bé. Actualment, si teniu a nadadors a nivell nacional? Sí, sí, sí. Tenim dos que han aconseguit anar a competicions nacionals. Sí, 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 sí. Molt bé. La resta, de moment, han anat aconseguint, que també està molt bé, bons resultats a les competicions de tipus autonòmic. Però sí, tenim a dos que ja han aconseguit arribar a competicions nacionals. A veure, pot ser dir dos, soles dos, quasi fa injustícia, perquè estem ficant a dos persones del vostre club entre els millors de tota Espanya. Que Sí, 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 això mateix. Molt bé. I ara l'objectiu és aconseguir que més xiques i xiquetes, vora 6, 7, aconseguissin les mínimes suficients de temps, perquè això va per temps, per aplegar també, juntament amb els altres dos companys i companyes, company i companya que ja han aconseguit, anar també a competicions nacionals. Molt bé. Augmenta aquesta xifra, que siguin més nadadors i nadadores. Correcte. Soc conscient... L'objectiu. Perdó que te talle. Soc conscient de que la tendència és positiva. És a dir, cada vegada sou més nadadors, cada vegada els resultats són millors. A què es deu? Gràcies a què es deu aquesta millora? A veure, principalment l'equip que tenim d'entrenament, que ha aconseguit anar captant l'atenció d'altres xiques i xiquetes i que tenen molt bona fama a l'entorn de la natació. I això és el que ha anat... Moltes famílies han volgut vindre al nostre club per això, perquè l'entrenador i l'entrenador que tenim són prou bons i fan que vinguin o que tinguin més intenció de vindre al nostre club altres xiques i xiquetes, tant de Riba-roja com d'alguns pobles del costat, molt, no només de Riba-roja. Molt bé. I en quant a... la relació entre tots els agents que formeu el club, pares, mares, nadadors, com és? Com ho esteu vivint? Molt bé, molta sintonia. A més, hem de viatjar junts, normalment a Castelló, València o Alacant, quan són... I no, però està tot molt bé i la gent se portem molt bé i estem molt contents de la col·laboració general que tenen les famílies del club. Molt bé. Les competicions, inclús quan preparen competicions internes que se fan a l'estiu, a la piscina d'estiu. Molt bé. Genial. Jo, bueno, estem sent televisió, ja saps que són un poc apurats, però ens dona temps un parell de minutets per a que digues el que vulguis sobre el teu club, perquè et deixo un espai per a tu, per a que comentes el que necessites a tot el món de Riba-roja. Sí, doncs aprofitant l'Ajuntament
ha anat col·laborant, cedint les instal·lacions de la Mallà, que és la piscina coberta d'hivern, i les instal·lacions de la piscina d'estiu. I el que normalment demanem per l'Ajuntament és més hores d'entrenament, una miqueta més de flexibilitat, això per descomptat, i normalment sí que aconseguim que col·laboren i que estiguin al 100% en les diferents competicions que volem anar preparant per a les properes temporades, aquesta temporada i per a les dues següents, i també més diners. Se'n posa reivindicatius, eh? Això està més difícil, això està més difícil. No, però principalment, més que diners, en que el principal és la part de les instal·lacions esportives. Molt bé. La millora de quantitat de temps. Però per la resta de coses, molt bé, perquè la col·laboració de l'Ajuntament i d'altres organismes com la gent de la Mallà i tot això és molt bona i molt positiva. M'alegre. Bueno, ho deixem caure al nostre regidor, que segur que ens està escoltant, sí. Bueno, i també a tots els veïns i veïnes de Riba-roja que estiguen interessats, la natació és un esport molt sa, que du molt poques lesions i que, bueno, està de moda. També ho anem a dir, igual que el running i tot això, la natació també és un esport que, per les seues qualitats tan positives, també està molt de moda. Així que, si teniu curiositat, si voleu provar, així teniu a Álvaro i a tots els companys del club de natació que ho faran fàcil. Ens poden contactar a través de la web, que tenim un formulari de contacte, és clubnatacioribarrotxa.com, i estarem encantats d'atendre a tot el que vulgui vindre, tant de gent de màster més major com gent de més jove que vulgui unir-se al nostre club. Estarem encantats. Molt bé. Álvaro, moltes gràcies per acompanyar-nos. Seguirem en contacte amb vosaltres. Perfecte, moltes gràcies per aquesta oportunitat. Vinga, bona nit. Bona nit. Venim d'una setmana amb moltes variacions climatològiques, amb dies molt despejats i fins i tot alguna gota dispersa. En els pròxims dies pareix que la situació s'estabilitzarà i aquesta és la previsió. Demà divendres ens acompanyaran cels algo nuvolosos. Les temperatures es mouran entre 1 grau de mínima i 15 graus de màxima. El vent, com en els dies anteriors, seran suaus. El dissabte es presenta majoritàriament assolejat, amb temperatures relativament similars, d'1 grau de mínima i de 16 per a la màxima. I per al diumenge esperem un notable augment de la temperatura, arribant fins als 23 graus, i temperatures mínimes que rondaran al voltant dels 4. Els núvols alts dominaran el cel i el vent serà algo més perceptible, bufant des de l'oest. I mirant les tendències per a la setmana que ve, les temperatures continuaran sent agradables, amb màximes que podrien arribar fins als 23 graus i mínimes entre els 9 i els 11, algo elevades per a l'època de l'any en la que ens trobem. El cel es mantindrà parcialment nuvolós durant la setmana que ve i cap a finals de setmana potser podríem rebre algunes pluges. Com han vist al nostre programa, esta setmana ha donat inici una nova exposició fotogràfica de la nostra associació local. Nosaltres, a la nostra secció fotogràfica, hem decidit apropar-vos les imatges d'aquests veïns i veïnes que tenen molt a contar. Aquesta setmana, l'Auditori Municipal reprèn la seva activitat amb la projecció de pel·lícules. Així, el divendres es podrà veure en el cine Napoleón a les 10 de la nit i també el diumenge a les 7:30. Per al públic infantil, la pel·lícula triada ha sigut Trolls 3, que es podrà veure el diumenge a les 5:30 de la vesprada. D'altra banda, el dissabte també es reprenen les presentacions falleres després de les festes de Nadal. Aquesta setmana és el torn de la Falla a l'Amistat, que presentarà a les seues falleres del 2024 a les 5 de la vesprada.
Per últim, el dilluns tindrà lloc el primer ple ordinari de l'any, en el que es tractaran les qüestions més rellevants del municipi per a aquest 2024. Fins ací, un altre programa de Riba-roja TV. Gràcies per confiar un any més en nosaltres per portar tota l'actualitat del poble a les vostres cases. Ens acomiadem per ara, però seguim treballant per donar a totes i tots veu al nostre programa, el programa de tots. I és que Riba-roja sempre té veu.